I aquesta matinada passada s'han produït dos precipitats, hi ha hagut dos precipitats a hotels de Mallorca. Es tracta de dos turistes, un dels quals es troba en estat crític a l'Hospital de Son Espases, després de donar-se un cop molt fort al cap. Els dos incidents es van produir al Llevant de Mallorca, concretament a Cala Rajada i a Sant Llorenç d'Escardassà. El delegat del govern ha tornat a insistir en que és necessària la col·laboració amb les ambaixades perquè les tasques de conscienciació i prevenció s'han de fer al país de procedència dels turistes i no aquí, on ja s'han produït els accidents.